Un cop realitzada la comanda a www.equodrive.com, trieu el dia i l'hora que passareu a recollir-la. En arribar a Equodrive, identifiqueu-vos escanejant la vostra targeta client pel lector o bé teclejant el número de comanda a la pantalla i us assignarem una plaça d'estacionament. Guardarem el producte fresc i congelat a les cambres frigorífiques per tal que estigui a la temperatura adient fins que arribeu. Quan sigueu al lloc indicat, us carregarem la vostra compra al cotxe en només 5 minuts, sense fer cues i sense carregar pes. Podeu comprovar la vostra comanda i si algun producte no us agrada, us el canviarem al mateix moment. I a més, amb la targeta client d'Equodrive, gaudireu de descomptes a les benzineres Esclatoil. Equodrive, la compra d'alimentació ràpida, fàcil i còmoda.